Quins materials audiovisuals necessitarem per a fer un vídeo digne de guanyar el Premi Nobel? Una càmera, que avui en dia totes les càmeres graven a alta resolució. I si a l'institut en teniu, podeu utilitzar un focus com aquest que tenim al darrere. Sempre quedareu més ben il·luminats. Més il·luminat també, Però aquests mètodes són molt arcaics, tot i que si els voleu utilitzar no passa res. Però jo personalment prefereixo la tablet o bé el telèfon. Amb les tablets i els mòbils és molt més fàcil i intuïtiu a l'hora de gravar. I també és molt més fàcil d'editar, perquè les eines que tenim són molt fàcils de fer servir. Si teniu a mà o algú us pot proporcionar un tipus de càmera diferent, com GoPro o Drone, feu-lo servir, perquè donarà un toc original al vostre vídeo que quedarà molt bé. Per tal que la gravació sigui el màxim estable possible, podem utilitzar un trípode com aquest. Però si no teniu trípode, no passa res. Ara us ensenyaré a com gravar a mà alçada, sense trípode. El primer punt que hem de seguir per fer un bon vídeo és saber on està el micro. En aquest cas, en aquesta tablet el tenim aquí. Si quan jo gravo el tapo, l'àudio més tard serà de molt mala qualitat. Segon punt, quan gravem, l'objectiu de la càmera ha d'estar a la mateixa mida que els ulls de la persona a qui estem gravant. Tercer punt, per aconseguir que el vídeo sigui estable, hem d'enganxar els colzes al tronc i moure el tronc, no els braços. És important no fer així. Per exemple, si volem filmar tota una taula, realitzarem aquest moviment. I la gravació serà exactament el mateix amb el mòbil, però en aquest cas haurem de posar els dits així per tal de no tapar ni l'objectiu ni el micròfon. Pel que fa a la llum, és molt important no gravar mai a contrallum, per un motiu obvi i que ja esteu veient, que és que no es veu res. L'origen de la llum sempre ha de ser de darrere o dels costats de la càmera, mai de davant. I quins plans utilitzarem per dur a terme aquest vídeo? Utilitzarem un pla general per tal de mostrar tot l'espai de treball. És a dir, el laboratori. També hi ha el pla mitjà, que és el que esteu observant en aquest mateix moment. Aquest pla s'utilitza per tenir més proximitat a l'hora d'explicar. Aquest pla va del melic fins al cap. I finalment us ensenyem el pla de tall, un pla que us ajuda a mostrar amb més detall els passos a seguir. El pla zenital es tracta d'enfocar la tasca que estem realitzant des del punt més àlgid de la càmera. Un recurs molt bo que podem utilitzar és el travelling. Que és un moviment de la càmera per ensenyar tot el material. Un altre pla que podem utilitzar és el pla subjectiu, que és col·locar la càmera a l'alçada dels ulls i mostrar tot el que realitzem. Un altre recurs
recurs que podem utilitzar és el dolly. Que és bàsicament apropar o allunyar la càmera d'un objecte o persona per introduir-lo o presentar-lo, com per exemple d'aquest rèptil. Quins recursos podem utilitzar a l'hora de gravar? La càmera lenta és un d'ells. Serveix per captar coses que a simple vista no es poden captar perquè són massa ràpides per veure-les bé. La càmera ràpida serveix per visualitzar un procés llarg en poc temps. L'últim recurs és el timelapse, que és una espècie de càmera ràpida però diferent, ja que agafa menys fotogrames per segon. I recordeu utilitzar el màxim de recursos creatius per tal que els vostres vídeos siguin originals i divertits. Pregunta d'examen. Com s'ha de gravar? Opció A, en vertical. Opció B, en horitzontal. Opció C, tenès. I la resposta és... Gravarem en horitzontal! Ja hem acabat el nostre tutorial i ara recordem els punts més importants. Enregistrar bé totes les parts de l'experiment. Utilitzar la màxima varietat de plans. Saber utilitzar bé els materials. Grava sempre en horitzontal. Si busqueu emocions fortes, Intriga treball en equip. i molta ciència, us esperem al Ciència entre Tots!